La Generalitat finançarà la recuperació del transport públic a l'àrea metropolitana de València. Puig assegura que el pla de mobilitat serà la base sobre la qual es reconstruirà un teixit social cívic fonamental per al renaixement de la comunitat. La consellera Carmen Montón ha impartit una conferència en el Fòrum Europa Tribuna Mediterrània en la que s'ha referit a la recuperació de la universalitat en l'atenció sanitària i a la fi del copagament farmacèutic, aspectes que asseguran millorat la vida d'un milió de persones. La Diputació de València invertirà en guany 37 milions en carreteres destinant 22 d'eixes a obra nova i 8,2 a conservació de la xarxa existent. Benicàssim es convertirà des del 21 al 24 d'abril en la capital costera del flamenc amb la celebració de la segona edició del Benicàssim Flamenco Fusión Gastrofestival. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. La Generalitat finançarà la recuperació del transport públic a l'àrea metropolitana de València. Puig assegura que el pla de mobilitat serà la base sobre la qual es reconstruirà un teixit social cívic fonamental per al renaixement de la comunitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, junt amb la consellera d'Infraestructures, Maria José Salvador, han mantingut una reunió de treball en el Palau de la Generalitat amb els alcaldes de l'àrea metropolitana de València, per tal de trobar una solució a la problemàtica de mobilitat. A partir d'ara, d'aquesta reparació, volem anar a acabar la reconstrucció. I la reconstrucció és la reconstrucció també d'aquesta autoritat, metropolitana que sigui capaç de millorar molt la mobilitat de, de tota aquesta àrea. Això és reparació, reparació d'allò que es va trencar al 2012 unilateralment per part del govern de la ciutat i del govern de la Generalitat que van ser incapaços de mantenir serveis bàsics i fonamentals per a la vida de les persones. Es tracta d'una solució conjuntural prèvia a la creació de l'autoritat metropolitana amb la qual es transfereixen les competències a l'Ajuntament de València, acompanyades d'una dotació econòmica que, segons la consellera d'Infraestructures, pretén garantir un servei públic i de qualitat. Per tant, este govern apostem per el transport públic, apostem per garantir este servei públic de qualitat i en això estem treballant cada dia en una col·laboració impecable entre totes les administracions i les institucions que estem implicades. En aquest sentit, el Consell treballa per millorar la connectivitat de la ciutadania en l'àrea metropolitana de València, en la que més de 60 municipis s'han compromès per acordar una solució definitiva, la qual puga garantir la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes. I el president de la Generalitat ha afirmat que la formació i l'adaptació a les noves eines tecnològiques són les claus per fer front a les tasques de prevenció de delictes, d'incendis i de les catàstrofes. Així ho ha manifestat Puig en la seva visita a l'Ibaspe, on ha agraït a tots els professionals el seu esforç quotidià per aportar seguretat al conjunt de la comunitat valenciana. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat l'Institut Valencià de Seguretat Pública i Emergències, on ha agraït a tots els professionals el seu esforç quotidià per aportar seguretat al conjunt de la comunitat valenciana. El cap del Consell ha afirmat que la formació i l'adaptació a les noves ferramentes tecnològiques són les claus per a fer front a les tasques de prevenció de delictes, d'incendis i de les catàstrofes. La direcció és intentar, entre tots, treballar junts per fer que la nostra comunitat tingui la màxima seguretat possible en els professionals millor formats per tal de donar-li el millor servei possible als ciutadans. Nosaltres tots, els servidors públics, només tenim un objectiu i és servir adequadament a les persones. En l'IBASPE, a més, s'integra el Centre d'Investigació de Seguretat i Emergències, CICE, constituït per a promoure la investigació i la innovació en aquesta matèria. Parlem de sanitat. La consellera Carmen Montón, que ha impartit una conferència en el Fòrum Europa Tribuna Mediterrània, s'ha referit a la recuperació de la universalitat en l'atenció sanitària i a la fi del copagament farmacèutic, la qual cosa assegura ha millorat la vida d'un milió de persones. La Generalitat ha situado a la Comunidad Valenciana a la vanguardia de recuperación de derechos sanitarios. Este es el mensaje que la Consellera de Sanitat Universal y Salud Pública, Carmen Montón, ha trasladado hoy a los valencianos durante su comparecencia en el Fórum Europa-Tribuna Mediterránea. En la Consellería de Sanitat Universal y Salud Pública nos hemos fijado tres ejes de actuación. El primero, recuperar derechos. El segundo, fortalecer la sanidad pública valenciana. Y el tercero, democratizar el sistema, con más transparencia y más participación. La titular de Sanitat ha hecho una mención especial al reto de hacer la sanidad sostenible en un contexto grave de infrafinanciación y de falta de recursos. Para el Consejo, la solución pasa por una gestión eficiente, un cambio de modelo sanitario y una apuesta clara por la investigación y la innovación. Durante su intervención, la consellera ha anunciado que este mes de mayo se pondrá en marcha el programa de dignificación de infraestructuras sanitarias, que tendrá una inversión de más de 330 millones de euros. Con este plan, se pretende renovar, ampliar y mantener los equipos sanitarios que están obsoletos. I per la seva banda, el conseller d'Educació, Vicent Marzà, acompanyat pel secretari autonòmic d'Educació, Miguel Soler, han presentat l'arbre de les llengües al centre del Carme de València, el símbol amb el que es celebren les activitats relacionades amb la llengua de la primavera educativa. Inspirat en els arbres amb què els filòlegs estructuren les diverses famílies lingüístiques, aquesta escultura anirà prenent forma amb les aportacions de flors i fulles de centenars d'escolars i ciutadans, cadascuna de les quals representa les llengües que hi ha al món. Al seu torn, l'arbre constitueix també una referència a l'obra de Ramon Llull, aprofitant la commemoració del setè centenar de la mort del filòsof, que en el seu temps ja va recomanar impulsar acadèmies de llengües. Música I canviem d'assumpte. La Diputació de València invertirà en guany 37 milions en carreteres, destinant 22 d'ells a obra nova i 8,2 a conservació de la xarxa existent. Es pretén, sobretot, millorar la qualitat de les nostres carreteres i millorar la transparència en les adjudicacions. La Diputació de València ha presentat el Pla d'Inversió en Carreteres, que enguany posarà damunt la taula 37,3 milions d'euros repartits en 18 licitacions i 45 projectes diferents. Es tracta d'un pla que es basa en tres objectius fonamentals, la transparència en l'adjudicació, l'arribada a totes les comarques i la millora de la seguretat vial. Dels 37,3 milions d'euros pressupostats, 22 milions es destinaran a obra nova, 2,3 a la millora d'accessos i seguretat vial, 8,2 a conservació, 2,3 a expropiació, i 2,4 a pagar la redacció de nous projectes de millora de la xarxa viària. Dels seus diners, un 60% estaríem parlant d'obra nova, i eh, parlem d'inversions en totes les comarques, en totes les comarques de la demarcació, de manera que és una inversió que està molt territorialitzada, vull dir que anem a intentar que arribi a tots els punts de, de, de les comarques que estan dins de la província de València. Totes les actuacions s'adjudicaran en guany i esperen poder executar la majoria de les obres de manera que es millore la xarxa viària depenent de la Diputació i es senyalitzen tots els ports ciclistes abans de que acabi l'any. Destacar per les millores en la seguretat vial de les carreteres provincials, en Moisent, Fontanars, eh, vamos a fer la rehabilitació del firme amb una inversió d'1.045.000 euros En Bicorp, la estabilización de una ladera, 241.000. En el Marín de Barraquetes, la conexión peatonal al camping, 185.000. Señalización de los puertos ciclistas en toda la red de la provincia, 60.500. En Gabarda, el acondicionamiento y ampliación de la plataforma, 1.249.000. En Utiel, acondicionamiento y refuerzo de la CV, mil eh, euros. Y en Beniganim y Pobla del Duc, eh, el acondicionamiento de los accesos a los municipios que se hizo en la anterior obra que recientemente el presidente y yo inauguramos. A meses, Treballa ya ja en la eliminación del punto conflictivo situado entre Gandía y Barcho, en el Ministerio de Fomente, prevís construir una rotonda. También se actuará en la carretera de Manises a Rivarroya. Pero que fa la cuantía de las inversiones, destaquen las obras en Requena, donde gastarán 2 millones de euros en la cb 391. u destacar por por su importe la la actuación que vamos a hacer en Requena la CV 391 que vamos a hacer el acondicionamiento y el refuerzo donde hacemos una inversión de 1.911.000 también por su importe en Sot de Echera la CV 395 que haremos una ampliación de la plataforma con 2.622.000 y destacar por las mejoras que hacemos en la demarcación Por ejemplo, en la demarcación de Alcudia tenemos una inversión de 1.281.000 con 13 actuaciones dentro de esa licitación. En la demarcación de Alcira, 1.484.000 con 7 actuaciones. En la demarcación de Serra, invertiremos 2.171.000 con 6 actuaciones, a la que hay que sumarle 923.000 en señalización, que hacen un total para la demarcación de Serra de 3.094.000. Y, por último, en la demarcación de Buñol eh, invertimos 1.211.000 con cuatro actuaciones dentro de esa licitación. També és important l'actuació la que es portarà a terme en Cortes de Pallàs, on fa un any es va enfonsar la vessant i on ja s'han portat actuacions per valor de 2 milions d'euros. De Donde vamos a hacer una inversión de 1.331.000 para el acondicionamiento i el refuerzo del firme, incluido el túnel que da acceso a la a la población en la CV428, así como la adecuación de la travesía, con 665.000 euros, que hacen un total de inversión en cortes de payaso de 1.996.000. Pel que fa a la redacció de nous projectes, la Diputació es centrarà en donar resposta als ciclistes amb rutes entre pobles, als municipis amb la millora de les travessies, als ciutadans que fan ús del transport públic amb l'adequació de les parades d'autobús i a tots amb la correcció del soroll a les nostres carreteres. Altra de les novetats incorporades per la Diputació al Pla de Carreteres és la valoració de les propostes plantejades per les empreses als concursos, ja que a partir d'ara les licitacions seran més objectives i valoraran l'oferta que més s'ajusta al preu de mercat. Si abans el plec de carreteres tenia una part de valoració subjectiva, el que fa aquest nou plec és objectivitzar al màxim els contractes, de tal manera que les concessionàries, aquelles empreses que s'adjudiquen les inversions, ho facin perquè realment oferten el millor preu, oferten les millors condicions en el desenvolupament de l'obra. De moment, l'àrea de carreteres està en procés de licitació de les obres i s'espera que la majoria d'elles estiguen acabades en guany. I els contem que el triplista castellonenc Pablo Torrijos ha estrenat, acompanyat dels atletes del Col·legi Diputació de Castelló, el nou tartan de la pista d'atletisme del complex socioeducatiu Peñeta Roja, en la qual la Diputació de Castelló ha invertit 222.000 euros. I és que precisament amb la instal·lació de la nova pista s'ha reforçat la zona de salts perquè puguen entrenar tots els saltadors d'elit de la província. Es tracta, doncs, d'una nova infraestructura que segueix contribuint a l'excel·lència esportiva d'aquestes instal·lacions de la Diputació, on es formen centenars d'atletes cada any. Cal assenyalar que el tartan de l'anterior pista que s'ha substituït va ser instal·lat en 2003, amb la qual cosa ja havia esgotat la vida útil d'aquest producte que conforma la pista d'atletisme en la qual entrenen diàriament els joves. Actualment són prop de 300 futurs atletes els que cursen els seus estudis en les instal·lacions del Centre de Tecnificació Esportiva. Este ha sido una de las inversiones que el gobierno provincial ha hecho para este año, que es la mejora de toda, todas las pistas. Unas pistas que, lógicamente, son referente para... Para un proyecto que también es referente y es un, uno de los sellos de identidad de la Diputación Provincial, como es el centro de Peñeta. Por aquí han pasado muchísimos atletas, es una, como me gusta decir a mí, es una fábrica de, de atletas y de educación, porque no tenemos que olvidarnos que estamos en un centro que se compatibilizan los estudios de primaria y de eso con eh, la tecnificación de atletismo. Hoy mismo podemos compartir aquí, los que gente de quinto y de sexto, que está súper ilusionada aprendiendo lo que es el atletismo, compartiendo también pista con, con la élite de, del Triple de España, que también ha salido de aquí, con Pablo Torrijos, con, con Bellido, con Jimeno, todos aquí compartiendo esta experiencia. Estábamos aquí entrenando en la pista nueva de Peñeta, hoy es el primer día que entrenamos aquí en la, en la pista nueva y la verdad es que estoy bastante contento de poder saltar aquí, porque yo estuve muchos años aquí en Peñeta, después he seguido viniendo aquí a entrenar pero la pista no estaba en las condiciones que estaba para, para hacer técnica. Nosotros los últimos años tuvimos que comprar una, un pasillo, digamos que era otro material, para poder saltar. Y lo único que utilizábamos en la pista prácticamente era el pasillo porque la pista estaba mal. Entonces estoy contento porque a mí la verdad es que también me gusta mucho entrenar en Peñeta. Mi, mi mejor resultado que fue el europeo de Praga fue cuando estuve entrenando todo el invierno aquí en Peñeta. Así que es una pista que me trae buenos recuerdos. Y buena suerte, porque el año pasado me fue muy bien todo cuando estaba aquí entrenando en, en la pista. Y espero aprovecharla y, y desgastarla mucho, que es enseñarle que habré entrenado mucho. Seguim a Vilareal i els parlem d'esta casa de TV4 perquè este dimecres les nostres instal·lacions han rebut una visita molt especial. Els alumnes de 6è de primària del Col·legi Bisbe Pont de la ciutat han pogut gaudir d'una visita a TV4 on han conegut de primera mà com és la televisió per dins. Acompanyats pels seus professors s'han fet una visita guiada amb els nostres companys de la casa que han contestat a totes les preguntes i inquietuds dels xiquets. La sala de realització i el plató han sigut, sens dubte, el que més els ha cridat l'atenció. També ha hagut temps per a posar en pràctica els seus coneixements televisius, ja que tots ells s'han posat en la pell de presentadors, tertulians, realitzadors i tècnics de so en una simulació del nostre programa esportiu El Madrigol. Una visita que esperem els hagi agradat i que prompte puguen tornar a repetir. I tenim bones notícies per als amants del flamenc. Benicàssim es convertirà des del 21 al 24 d'abril en la capital costera del flamenc amb la celebració de la segona edició del Benicàssim Flamenco Fusión Gastro Festival. Aquest matí s'ha presentat en roda de premsa l'event on s'han donat a conèixer tots els detalls. Actuacions, degustacions, exposicions, classes de ball i molt més és el que ens espera aquest any. Nosaltres hem pogut parlar amb la regidora de turisme Elena Llobell i això és el que ens ha contat. Hola a tots, amics, amigues. Doncs jo ja sé que estan pensant que on està Marta, aquesta Sevilla que se n'ha anat a la Fira d'Abril? pues no, estic en Benicàssim i com veuen, molt ben acompanyada per la seva regidora de turisme a l'Ajuntament, Elena Llovell. Elena, molt bon dia. Bon dia, com estem? Bueno. Jo ve, ja has vist que ja estic, jo ja estic a punt per a tot el que en Benicàssim teniu preparat per a la propera setmana, que jo crec que els nostres telespectadors ja tenen una lleugera idea perquè per segon any feu este festival de flamenc I avui que ens weekends tots els detalls que podem anem a poder gaudir ja la setmana que ve. Pues mira, la forma de gaudir en Benicàssim és en guany, en este cap de setmana mos toca lo que és el flamenco, mos ha tocat tantes torre a la vista, mos tocarà després el blues, però és omplir de activitats per que tota la gent conegue si és que hi ha algú que encara no el coneix, perquè, vamos, a este pas, ja te dic jo que serà complicat. I més que res és donar una ambientació, donar de que està propera a lo que és la Fira d'Abril, tal i conforme acaben els sevillanos, els començarem en venir quasi. Forma de fer el festival? Doncs pues hem buscat una forma que sigui una forma molt més amena, una forma de que estigui el flamenco al carrer, i que estigui al carrer de manera de que n'hi hagi uns escenaris distribuïts per tot el que és el municipi, i que en cadascú d'ells, la veritat és que he de donar les gràcies, a més de, en tot el cor a la mà, per tot el sector empresarial, tant comerç com turisme s'han volcat i donar de quedar-me, són ells els que se beneficien, perquè són els que tenen que omplir en activitats, n'hi ha una relació molt estreta, l'Ajuntament munta escenaris, l'Ajuntament posa sonido, l'Ajuntament paga grups, però ells s'han volgut implicar i això val la pena, i això sí que és una col·laboració pública o privada de veritat. Sí, la veritat és que sí, van a ser tres dies intensos de baix, però també anem a poder gaudir de la millor gastronomia de, diguem, de la terreta de, de Sevilla d'Andalusia, no? També tots els restaurants van a col·laborar en, este, en, este, en esta iniciativa. Doncs pues sí, jo recomano a la gent que vinguin, que se queden i que degusten el que són tot eh, els plats que ells preparen. L'any anterior sí que va haver una xicoteta diferència i és que van posar el que són els seus menús en el que és el díptic o la informació, però hm, hem arribat en, en converses en ells en que això és un tant complicat, perquè, clar, cada un d'ells tenen un, un públic determinat, tenen una categoria determinada, llavors adaptar tots a un preu és molt complicat. El que sí que puc assegurar a tots els que ens vulguin visitar en Benicasi és que el que no hi haurà és un menú que es repetisca. O sigui, sea, n'hi haurà un col·laboradors, és tan senzill com pegar una passaeta o inclús en les pàgines de Facebook de cada un, que sí que vindran tots relacionats, uh -huh i mirar a quin és el que mos agrada, i cada dia un puesto, i així no fem sí. negoci. Clar que sí, cada dia un puesto, el que segur que no faltarà és pues el rebujito, m'imagine el pescadito frito, que la gent va a, poder, va a poder degustar. I el pernilet, no ens oblidem, eh? que el pernilet també és una cosa d'identitat espanyola i que la veritat que si estàs començant a explotar i has d'agrair, perquè la qualitat que té els nostres pernils no tenen en cap lloc, ja que n'hi ha que gaudir d'ell. N'hi ha que fer força, tots oh, N'hi ha que fer pinya. Sí. Bueno, tindrem bon menjar i després bons, bones actuacions, m'imagina. I tallers també anem a tindre? N. Anem a tindre exposició en el que són els baixos del que és el teatre municipal, en trajes de flamenco eh, de, i de flamenca, en el que són els xulíssims, perquè jo estic enamorada dels mantons de Manila, que, com el que portes tu, tan xulo, i, i també d'abanicos a banda de lo que és l'exposició, per a que si n'hi ha un huequet, cosa que ja has vist que serà complicat, puguen entrar a vore també tenim el que són els tallers. N'hi ha tallers de com dibuixar o com fer, confeccionar un abanico. I n'hi ha tallers de ball per a que deprenguem tots. Eh, Aula Regia, que és una, una escola de dansa que tenim en el municipi, com sempre s'ha prestat a donar aquests tallers i n'hi haurà una diferenciació entre el taller infantil i el taller per a adults. Mm -hmm. Sinó que no m'ho anem de venir quasi sense menjar, sense ballar i sense dependre i sense veure activitats. Correcte, i que ningú li entre la vergonya això de perquè mireu, jo ja estic preparada i a lo millor algun, algun taller de ball m'apunta i tot, Elena, mira el que t'he dit. Que consta que estaré, estaré a la guai pavor, eh? sí, no n'hi no, no ha que tindre vergonya. Pensem que és algo que venir quasi si té algo és que és molt familiar i el tracte que n'hi ha no és un tracte gelat. La veritat és que això els nostres empresaris ho saben fer molt bé i des de l'oficina de turisme, com dic jo, les meues xiques i xics, la veritat és que ho tenen com a norma indispensable, tenen que ser propers i tenen que, ser, tenen que estar al servei públic de la gent que vinga. I en quant a lo que me'n comentaves de grups, bueno, segur que me n'oblidaré d'algun i me renyiran, però Ah, sí. un, o algun que mos recomanes perquè dius, este no vos el podeu pedre. Pues mira, mira Plaça de los Dolores que cofontana en una ballaora impressionant, que a més col·laboren l'associació eh Acoserve que és de serveis i de comerç, i després també tenim eh a la Meligrana, Ojana, eh uf, eh, de calle, contratiempos, mm, Hem en que no siga un flamenco puro i duro, uh -huh. perquè pensem que xe té un seguidor molt fiel i té un seguidor molt específic. Uh -huh. Però el que volem és muntar cachondeito, com diuen els sevillanos, i per cachondeito així estem morratros. Pues doncs claro que sí, en Benicàssim. I bueno, la gent que ens està veient dirà, ui, on tinc que anar? No? On estaran els escenaris? Sí. En guany. Pues els escenaris estan repartits per tot el poble. Tenim un en la plaça dels Dolors, tenim un altre que estarà així en el passeo Pérez Bayer, un altre en el carrer Bayer, tenim la plaça Constitució en la qual se fan els tallers i se fan actuació també per empresaris, tenim també en eh fusió en el que és la part de dalt del poble i, bueno, eh, que no anem a parar, no anem a tindre ni un segon. A banda de que cada un dels locals que tingui restauració o comerç. Els comerciants volen eh, col·laborar vestint els seus escaparates de flamenco i el que són la restauració, pues, bueno, com has vist, en aquest com és la pimienta rosa, uh -huh. que ens han cedit gratuïtament i amb molt de carinyo, perquè són persones que els agrada molt el que és el flamenco i el que és col·laborar en general, pues, van vestides de sevillanes ja ja van ahí fent Sí, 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 sí elles tot. ja estan, sí, sí, antes ens han fet ahir un ballet, que recordem que hem estat així, bueno, estem aquí presentant este, este festival, estem en la pimienta rosa de Benicàssim, ha sigut un plaer estar ací. Elena, jo crec que ja l'últim que queda és que convides a tota la gent a que vinga la setmana que ve a Benicassi a gaudir de, de tot això que ens has contat. Pues nada, jo convido a tot el món que del dia 22 al dia 24 se olviden de tindre alguna cosa que vinguin a Benicassi, que se passegin per els carrers i que disfruten del que és el flamenc a Benicassi. Moltíssimes gràcies, Elena. Gràcies Com ja veus, ja ho he dit, ja estic a punt i ens veiem, ens veiem la setmana que ve. Gràcies. gràcies. Així vos esperem a tots. i és moment de veure què ha passat a la resta de poblacions de la Comunitat Valenciana. Vist per sentència, aquest dimarts s'ha celebrat el judici contra l'exalcalde de Callosa, Javier Pérez, acusat de negociació prohibida amb funcionaris a l'atendre el fiscal que va aprofitar el seu càrrec com a alcalde per a donar-se unes llicències per a la construcció d'una promoció d'habitatges. El fiscal no ha rebaixat la seva petició i segueix demanant per Pérez tres anys d'inhabilitació i 9.900 euros de multa. CEO, el... el exalcalde de Cayosa de Segura, Javier Pérez, se ha sentado esta mañana en el banquillo, acusado de un delito de negociación prohibida con funcionarios, al entender el fiscal anticorrupción, Pablo Romero, que hay evidencias de que el regidor se benefició de su cargo para conseguir las licencias de construcción de una promoción de ocho viviendas. El exalcalde, ahora portavoz del PP, salía satisfecho del juicio. Bueno, yo salgo satisfecho porque siempre he estado convencido y sigo estándolo de que no he cometido ningún ilícito penal de ningún tipo, eh, pidiendo unas licencias de obra como cualquier ciudadano de Gallosa y respetando eh, plazos, procedimientos, pagos, etcétera". Pablo Romero en su acusación da por hecho que Javier Pérez vulneró el artículo 441 del Código Penal al beneficiar a la empresa Procamper de la que Pérez fue administrador único hasta el año 2007, cuando le cede el 50% a su socio con el que iba a construir una promoción de ocho viviendas. El fiscal entiende que el ser responsable de la empresa y alcalde a la vez, la petición de licencia se la hizo él mismo, si bien el alcalde y su letrado han mantenido durante el juicio que las competencias de obras las tenía delegadas en el edil Paco Rodríguez, al igual que hasta las de alcaldía, ya que su condición de diputado provincial no le permitía estar a tiempo completo en el ayuntamiento. Durante el juicio, Pablo Romero ha afirmado que Javier Pérez era consciente de que no era muy ético el ser alcalde del municipio y a la vez tener una actividad en él teniendo en cuenta que las licencias debía darlas el ayuntamiento que él mismo presidía y por eso afirma que puso la sociedad a nombre de su mujer el fiscal ha llegado a decir en la sala incluso que realizó los cambios una vez que ya estaba siendo investigado por la justicia el exalcalde gallosino asegura que los cambios que se produjeron en la sociedad no tuvieron nada que ver con la investigación y que fueron fruto de asesoramientos de tipo laboral la reacción la debería tener la señora bonin y la señora eva ortiz ...dos personas, además una muy cercana... ...a esta zona que conoce perfectamente el caso... ...o por lo menos debería de conocer el caso... ...y que lo que debe de estar haciendo con esa... ...presunta línea roja que ella aporta a... a, a los políticos... ...tiene que tener muchas curvas... ...y a, a los gente del Partido Popular siempre le pilla... ...en la, en la base de la curva y no, no hay manera de que... ...aquí limita ninguno, ni siquiera... ...como en este caso... ...sentado en el, en el banquillo de los acusados... ...yo, pues espero... ...que se pueda defender... Perfectamente, el, el, el ex alcalde de, de Callosa, pero ante todo debería de ser coherente en aquellas cosas donde el Partido Popular exige una responsabilidad. Javier Pérez no ha dimitido ni piensa hacerlo porque asegura que todo cumple con la legalidad y cuenta con los informes técnicos que así lo acreditan. Bueno, si el. Secretario de Organización del PSOE considera eso, pues muy bien. Eh, yo creo que, bueno, si empezamos a, pedir, a, a pedirnos dimisiones por casos de estos, me creo que políticos del PSOE en la comarca no va a quedar ni uno que no tenga que dimitir. Porque ya te digo que yo en ningún momento... Eh, Hecho nada que no haya sido avalado por los informes técnicos y, y jurídicos del ayuntamiento? Pues el caso ya ha quedado visto para sentencia. En el plazo de aproximadamente un mes, la jueza de la sala de lo penal número 3 determinará si lo absuelve, como ha pedido su abogado defensor, o le impone una pena de tres años de inhabilitación para cargo público y casi 10.000 euros de multa, que es lo que ha pedido el fiscal anticorrupción. Més coses. L'Audiència Provincial ha absolt l'empresari Àngel Fenoll i a 14 persones de complir entre tots ells més de 200 anys de presó per delicte fiscal. L'Audiència no només els absolt, sinó que carrega contra l'Agència Tributària i diu que les qüestions prèvies de les defenses eren més que suficients per retrotraure de nou la causa a la fase d'instrucció. No cometieron delito fiscal y todo lo que se realizó en la investigación para intentar demostrar una red de empresas para defraudar al erario público fue casi ilegal. Así de contundente ha sido la sección séptima de la audiencia provincial que ha absuelto al empresario Ángel Fenol y a otras 14 personas, revocando la sentencia del juzgado de lo penal número 3, que los había condenado a cumplir 212 años, entre todos ellos, por haber cometido delitos contra la hacienda pública y de falsedad documental, al esgrimir dicha sentencia que se había creado una red de empresas para defraudar al erario público los impuestos de sociedades y del IVA de los años 2003 y 2004. Esa sentencia dictada en julio de 2014 fue una de las más duras que se recuerdan, en la que se condenó a Ángel Fenol como responsable de las empresas Colsur y Proambiente a 35 años de prisión. El fallo de la audiencia provincial que se ha dado a conocer hoy tumba todo el contenido de esa sentencia de principio a fin y es muy duro con la agencia tributaria. Llega a afirmar que la actuación de la agencia tributaria, viciada de un principio inquisitivo inadmisible en un órgano administrativo que no cumple la legislación que le vincula a fin de conseguir, por los medios a su alcance, como si fuera un órgano jurisdiccional de instrucción o una parte del Ministerio Fiscal, lo que entiende elementos de pruebas suficientes para denunciar a los investigados como presuntos autores o cooperadores necesarios de sendos delitos contra la hacienda pública y continuado de falsedad documental, dejando transcurrir plazos para trasladar el tanto de culpa, en perjuicio e indefensión de los recurrentes, actuando después de presentada la denuncia penal. O lo que es lo mismo, la agencia tributaria tiene conocimiento de un delito de falsedad documental en abril de 2007, pero no pone los hechos ante la Fiscalía en diciembre de ese año tras recabar información de una manera poco, por no decir nada ortodoxa. Todo ello añade vicia desde la raíz los orígenes de la actuación jurisdiccional por cuanto la actuación de la inspección de Hacienda en el expediente que da lugar a este proceso vulnera los derechos fundamentales de las personas y seguramente podría dar lugar a otras valoraciones jurídicas que no proceden en el caso ante los años transcurridos desde la finalización de la actividad inspectora. Los magistrados de la audiencia llegan a plantearse si el olvido de realizar algunas actuaciones de la agencia tributaria podría ser intencionado, ya que los delitos contra la hacienda pública están orientados más a la recaudación que a otra cosa. El auto dictado por los magistrados Gracia Serrano, José Teófilo Jiménez y Manuel Martínez no deja títere con cabeza y también echa un buen rapapolvo tanto a la jueza como al fiscal, ya que dicen que la única prueba que tienen para efectuar la condena son unos indicios y afirma rotundamente que la sentencia de la magistrada Nerea Cabero es una declaración de hechos probados que representa lo que califica de incongruente. Contra este auto de la Audiencia Provincial no cabe ningún recurso. La Federació de Comunitat de Regants de la Comunitat Valenciana té nou president, José Antonio Andújar. L'assemblea ha tingut lloc a Tous i a ella el nou president ha manifestat que un dels reptes marcats és garantir que tots els regants compten amb l'aigua necessària i en la quantitat i qualitat adequades. José Antonio Andújar és el nou president de la Federació de Comunitats de Regants de la Comunitat Valenciana. Així ho ha acordat la Junta General reunida en assemblea. Andújar s'ha marcat un repte en aquesta nova etapa, garantir que els regants compten amb l'aigua necessària i en la quantitat i qualitat adequades i defensar les reivindicacions de cadascun dels sistemes integrats, Mijares, Palància, Turí, Serp i Xúquer, Vinalopo y segura. Vamos a intentar que nuestros problemas o nuestras necesidades las hagan propias los propios políticos de la comunidad y los propios políticos de la nación, haya quien haya, sea del partido que sea, puesto que nosotros lo que queremos es despolitizar la, las políticas de agua, nunca mejor dicho. Andújar, en la seva intervenció, ha exigit la construcció de les autovies de l'aigua, recolzant així la política de trasbassament sense apertar altres alternatives, com ara la desalinització. I en Espanya hi ha més de 60 trasbasses. Per tant, hem de reivindicar que si el riu Turia necessita aigua i es pot trasbassar, hem de seguir reivindicant que l'aigua que es va al mar venga aquí porque tiene menos costo que la desalinizada. Pero no significa que estemos en contra de la desalinizada, que en un momento determinado la necesitamos para beber o la necesitamos para cultivar. Respecte al conflicte entre regans del Xúquer i del vinalopó, el president de la Federació de Comunitats de Regans considera que cal buscar solucions conjuntes, les quals unisquen i no separen. Y en aquel sentido ha manifestado que el agua que le falta al vinalopó no puede arribar únicamente de los recursos del río Shuker. He dicho que no, que no toda puede ser del Júcar, porque eh, es una zona donde es fácil incorporarle agua de, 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 de la zona alta de España y por tanto crearía menos tensiones entre el Júcar y el vinalopó y, mm, y sería más fácil las ayudas que el Júcar nos puede hacer. sin tocar sus necesidades más, más prioritarias. El secretari autonòmic d'Agricultura, Francisco Rodríguez Mulero, qui ha assistit a la cloenda de l'Assemblea, ha negat que existeix cap guerra de l'aigua i ha recordat quin és el posicionament de la nova Generalitat en aquest assumpte. Jo el que sí que crec és es que ha hagut habido... Eh, determinadas medidas y acciones políticas que pretendían que existiese una guerra del agua y ha habido una instrumentalización clara de los regantes de ambos de ambos eh, ambientes. efectivamente el Júcar tiene una posibilidad de traspase que es la realidad que ahora hay transferencia porque no es base es una transferencia dentro de misma cuenca de una transferencia de la ciudad de la Marquesa hasta el Vindanopo. no hay otra posibilidad y como no la hay pues es la que hay se hizo una obra y lo que hay que hacer ahora es ponerla en marcha exigir al gobierno de España que ponga que arregle la base de San Diego. La Asamblea de la Federación de las Comunidades de Regans de la Comunidad Valenciana ha tingut lloc a la localitat de Tous i la renovació de càrrecs es espera al període de tres anys. Anem a conèixer ja tota la informació deloratge. Per a este dijous tindrem un cel poc nuvolós, temperatures mínimes en descens i les màximes que pugen a l'interior entre 2 i 4 graus i a la costa es mantenen sense apenes canvis. El vent bufarà variable fluix amb brises a la costa i predomini de la component o es fluix a l'interior. I fins a seguir l'informatiu d'avui, moltes gràcies per la seva atenció, molt bona nit i fins demà.